Hola, com ha anat el descans? Esperem que bé i que estiguin disposats a gaudir amb una nova activitat d'educació física, en la qual els alumnes de segon i segon que hi participen demostraran les seves habilitats. Porta per títol All Sport Dance i és el resultat final de les diferents activitats que els alumnes porten a terme a l'assignatura d'educació física al llarg de tot el curs. Per cert, no es tinguin enveja, si vostès practiquen també ho podran fer. Els deixem, per tant, que admirin les habilitats que els alumnes de segon han desenvolupat al llarg del curs en educació física.